Obrim portes per tractar tota l'actualitat que envolta el Futbol Club Barcelona amb el president de la penya barcelonista Lleida 1970, Josep Pigatà. I ara sí que s'acaba la temporada. Portem tota la setmana dient que ja enfilàvem la recta final de la 23-24 del temps afegit, però és l'última secció de la temporada. No hi ha millor manera de tancar-la que saludant els estudis al president. Josep Pigatà, molt bones. Hola, molt bones i molt trist. Ja s'acaba. Aquesta, sí, ho dèiem, però... abans, que ja ha passat ràpid, eh? De setembre, sí, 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 a juliol, déu-n'hi-do. Però jo trist, perquè saps tu que m'agrada molt vindre, m'ho passo molt bé, i la veritat, home, trist i content a la vegada d'haver fet una bona temporada. Espero. Això ho han de dir els oients. Has complert, ara en parlarem al final, però, venga, però complert, no, vale, has complert amb els objectius. Però bé, molt bé. Vinga, m'alegro. Una actualitat del Barça com a tal, que segueix una miqueta en stand-by. És cert, Josep, mira, podem començar per aquí, que crec que aquesta setmana ja ha començat una miqueta la pretemporada, clar. Comença la pretemporada, però amb jugadors que han passat la revisió mèdica i que probablement d'aquí unes setmanes o uns dies marxin, que ja acostuma, sí, sí, ja acostuma a passar, amb uns indiscutibles o uns pilars fonamentals que encara no hi són, perquè estan o Copes Amèriques o Eurocopes, bueno, però com a mínim hi ha algun jugador que ja li ha xocat la mà a Hansi Flick. Sí, i n'hi ha alguns que, evidentment, com tu dius, alguns que continuaran, uns que segurament no, bueno, segurament no, jo crec que no han de continuar, els altres estan encara a la Copa Amèrica o a l'Eurocopa, per sort per amb ells, i jo avui estava llegint precisament al Mundo Deportivo, i no vull fer propaganda del Mundo Deportivo ara. Pots fer-la perfectament, perquè... si ho treien ells. Vale, de que hi ha pujat uns 7 o 8 jugadors, tots juvenils, tots. Ah. Tots, eh? Ara no facis dir els noms, però a part del Héctor Fort, Caçador... Falle també l'he vist passant. Valle, però uns altres que n'han ni coneguts. Guille, un alemà que diu que és bastant bo, que juga mig al camp. No facis dir els noms perquè no me'ls he apuntat tots, eh? Si volen fer exercicis d'entrenament, sí, necessita, sí, sí, jugadors. Exacte. Però bueno, ja està bé que pugi aquesta gent i a la millor pot passar el mateix que va passar amb el Fermín López, no? Que havia de marxar i es va quedar. Sí. Ja veurem. Veurem com va, sí, sí, ja veurem, evolucionant perquè... tot. És clar, i a més és temporada, és estiu, millor dit, d'Eurocopa i de Copa Amèrica. Vindran els Jocs Olímpics amb Cubací, sí, per exemple, en ells, amb l'Eric García, que no deixa també, de ser de la també, plantilla. I Fermín ells, López també. Fermín allí. Per bueno, cert, per amb ells personalment no és bo, però bueno, per amb ells, per començar el ritme amb el Hansi Flick, perquè ells que, no... que és una situació que viuen tots els equips, eh? Tots els equips tindran jugadors en aquestes competicions. Sí, no, i estan tenint, jo parlo ara per amb ells personalment. Però és cert que aquest estiu, amb un nou entrenador, l'ideal hagués sigut que no hi haguessin hagut cap tipus de competició i des del dia 1 ells puguin començar a treballar, no? Si valen, bueno, si valen, de valdre valen. Mm. Això segur. Que ells hi puguin demostrar al Hansi Flick i com diuen ells. Però bueno, hi ha un jugador que en principi i en final serà important per, sí, per Hansi Flick, segurament, tot i que segueix sent un nen i no ens hem de cansar de dir-ho, que hi hem de parlar perquè és el que toca, perquè tothom n'està parlant. Sí, sí, jo precisament ara mateix, perdona aquest tall, estava fent un cafè en un bar, estava veient, estàvem tenint la TV1, TV1, sí, no TV3, perquè mira, TV3 diria, doncs vale, encara, TV1 ficant un munt de fotos de Lamine Yamal, Messi amb la seva mare, TV1, claro, és síndrome d'Espanya, no? Vale, però, mira, jo no sé si... no vull que m'interpreti malament, ni molt menys, perquè sóc culer i sóc un admirador avui dia d'aquest nen. Sí. Més que admirador, impressionat d'aquest nen. D'aquest nen, perquè és un nen. Uh-huh. Si fos el meu fill, seria un nen. I ojalà fos el meu fill, també. Amb aquest aspecte, el que tinc és magnífic, i en tingués un altre, però també estaria bé. Però, bueno, està sent, sense cap mena dubte, la revelació d'aquesta Eurocopa. Jo crec que li estem fent... No sé si és un bon servei amb ell. Tu, com a periodista, t'ho puc preguntar, també. No sé si és tanta... Que s'ho mereix, sí. Però...
Jo crec que hi ha passat amb infinitat de futbolistes i de esportistes, eh? Es tendeix, quan apareix una figura jove, prematura, precoç, com és el cas de Lamine Yamal, es tendeix a exprimir-la molt. Aquesta però imatge se l'exprimeix molt. És cert, però, estic d'acord que s'està exprimint molt a Lamine Yamal i a tot el que fa Lamine Yamal. És cert, però, que tinc la sensació de que ell en concret ho està gestionant molt bé. Ell, de meravella. Ell, jo estic impressionat. Te fico un altre exemple. Salvant les distàncies, i cada jugador és un món, i Lamine Yamal, de moment, per exemple, amb les lesions està tenint sort, perquè sí. La seva manera de jugar sí, és, també que, és, altra història, eh? És que un dia li fumin una entrada i el lesionin, que pot passar perquè és la seva manera de jugar. Sí. I de 16 anys. I insisteixo, i salvo les distàncies, i ja ho saben els oients, que jo sempre opino una miqueta des de la barrera i des d'una visió més externa. Eh? Amb Ansu Fati potser no es va saber gestionar tan millor, ni ell va saber gestionar tan bé aquesta pressió sense haver tingut un esdeveniment mundial, perquè l'Eurocopa és un esdeveniment mundial, com el que està tenint Lamine Yamal. Però sí que dona la sensació que aquest xaval està com a casa. Sí, no, aquest noi, aquest nen, o aquest noi de 16 anys, noi de 16 anys, ho està portant de meravella, sincerament. Està batent tots els rècords que hi hagi i pugui haver. Ahir en Espanya, o antes d'ahir? Ja no antes d'ahir. Va ser dimarts. Sí, dimarts. Va batre un altre rècord. El jugador més gol, precoç, no? O més jove. Més jove de fer un gol a l'Eurocopa. I a més és que et fa el gol que et fa. Exacte. I a més un gol no. És el gol d'empatar 1-1, és un gol as de fora de l'àrea, és amb aquell Rabiot que abans fa aquells comentaris i sí, li xuta davant. Que li va pintar la cara al Rabiot. Tot el guió sí, és dir, ara va al seu favor. I a l'acabar, jo no sé si t'hi va fixar. Va fer allò de habla ahora o habla sí, ahora, no? Sí, o sigui que sap el que fa, sap on està i, a veure... És que no hi ha, no sé com dir-te, no hi ha paraules per poder... Jo crec que hi ha també... Potser l'entorn que té és bo, jo no ho sé. Mira, just anava a dir, em dóna la sensació perquè jo aquestes setmanes he conegut el pare, no li ficava cara. Jo, no, tampoc, El pare de Lamine Yamal, i això és positiu. Que portés ja una temporada sencera Lamine Yamal a l'aparador i al Barça i que no coneguéssim el pare... No, és molt bo. És positiu, això. I a més ell viu a la Masia, no viu a casa seva. Però sí que dona la sensació aquesta de que l'entorn també és un entorn doncs una miqueta més, no ho sé... No és l'entorn de Sufati, eh? Normal, més de peus a terra, més, entre cometes, humil. I no sé si és que ell té aquestes relacions personals dins de la selecció, ja sigui Fermín, Nico, Pedri o el que sigui, però se'l veu còmode amb aquest paper sí, que li ha tocat assumir ara. Però, sí. Però és un dels referents amb 16 anys de la selecció espanyola d'aquesta Eurocopa. Sí, avui dia és el jugador... Per mi, i suposo que molta gent, més important de l'Eurocopa. I després que el gremi en parle bé d'ell, perquè, per exemple, surt el Rodri, que jo crec que és dels jugadors... Avui dia és un altre Busquets. I a nivell, que se mantengui la paraula, a nivell intel·lectual em sembla que és una persona que està per damunt de molts dels futbolistes, crec que és molt més intel·ligent que alguns altres, i que surti Rodri després del partit contra França, i lloi a Lamine Yamal i digui que l'he felicitat perquè defensivament ha fet un partidàs, perquè s'ha sacrificat, perquè a més ha fet el gol. Sí, a més se sacrifica. Que ho digui una figura com ell és com dir, doncs potser sí que aquest xaval amb 16 anys és més madur del que pot ser molt serien. Aquest noi només té un perill, que l'abans tu l'has dit. Aquest noi, a veure, sembla, eh? Només té un perill i abans tu l'has dit i és un perill real perquè el futbol és així, que el lesionin. Que tampoc, en la mesura del possible, no és una cosa controlable 100% no, per ell. No, això no es pot controlar. Per exemple, Pedri està en aquesta desgràcia. Sí. Perquè Toni Kroos li fa aquella entrada i es lesiona. Però Pedri va vindre d'un Mundial, se'n va anar després amb un... Sí, però em refereixo que aquesta entrada del Kroos, i que no se'n mal interpreti, li va passar a Pedri, però l'entrada li hagués pogut fer a Fabián, però sí, se li va fer a Pedri. Sí, sí. I ja està. Sí, no, a veure, jo l'única por que em pot fer pel curs de la seva carrera esportiva, que a veure, que segurament que en tindrà, eh? Per desgràcia, en tindrà, perquè avui dia el futbol hi ha d'haver lesions. Sí. Però
Bueno, n'hi ha d'haver, no hi hauria d'haver, però bueno, n'hi ha. N'hi ha, n'hi ha. És que hi hagi una lesió molt forta i després veurem com ell... Tornaria, tornaria físicament. A veure, també s'ha de dir que ell està jugant a la selecció espanyola amb un altre jugador molt amic seu, que és el Nico, que després, si cas, vols, n'hi parlem. Ara en parlarem. Però és que entre els dos retroalimenten. Se retroalimenten. No? A veure, juga bé un, no juga bé tan bé l'altre, però juga bé un. Aquest dia jugaven els dos a la dreta i a l'esquerra el Cucurella. A veure, és una forma de... No sé, i després també, com tu abans has dit, el Fermín López, el Rodri, el Fabián... És que, a veure, la selecció espanyola té tots dos extrems boníssims, però té un gran mig al camp. Això no ho oblidem, eh? I Pedri, fins que es lesiona, la fase de grups de Pedri és una bona fase de grups. Té un Fabián que déu-n'hi-do, té un Rodri que és, per mi... és un substitut del Busquets, ojalà el Barça, quan està al Villarreal, no l'hagués fitxat. A dia d'avui és el millor migcampista jo crec que del món. Del món, sense cap mena... Jo crec que del món. Després, a veure, la selecció espanyola avui dia surti... té 13 jugadors que poden... 13, parlo... Mm-hmm. No, 14. El Merino i el Zabal, que poden jugar els 14. Però bueno... Bueno. Esperem el diumenge, que per cert... Bon partit. El dissabte, el Lamine Yamal fa 17 anys. 17, eh? I després un altre... Encara no es pot treure el carnet de cotxe. Exacte. I després una altra anècdota, uh-huh, que si me la deixes dir... Sí, tant. Que és, a més, és aquí a Lleida, eh? L'any 2017... 2017, fa 2017, 7 anys. Fa 6 anys... Sí, 7. 7. Ell n'hi tenia 10... Bueno, sí, 10, perquè ara en fa 17, 10, 9, al camp de l'Atlètic Segre... A la Copa Atlas. La Copa Atlas, Lamine Yamal va ser elegit el millor jugador del torneig, mm-hmm, l'any 2017. Mira, això... ja que parlem d'anècdotes, te n'explico una. Jo conec, tinc molta amistat amb un noi que jugava a l'Adam, el juvenil de l'Adam, jugava el juvenil A de l'Adam. Hi va haver un any i ell era lateral a l'esquerra. És lateral esquerre perquè és un jugador que juga a tercera divisió ara. Jugava a segona, ara jugarà a tercera segurament. I ell era lateral esquerre i quan va jugar contra el Barça, l'extrem dret del Barça juvenil... Era Lamine Yamal. Era Lamine Yamal. I era un del... I el que jo conec, no diré el seu nom, era un dels millors laterals esquerre de la divisió d'honor juvenil. És un jugador molt bo de futbol. I ell m'ho ha explicat més d'un cop. No el vaig veure venir amb tot el partit. Es veu que era una superioritat absoluta, un canvi de ritme que anava més ràpid que la resta. Bueno, és així. No, el problema és que l'estem ara descobrint, però ja jo crec, Josep, que ja és una realitat, aquest nano. Sí, sí. Ja no, és una realitat, ja, és present. Sí, és una realitat. Vull dir, ara ja et dic, no, l'únic problema que pot haver és que hi hagi que m'ho surti, i perdona que el menciona ara, perquè fa molts anys que s'ha retirat, que m'ho surti en Goicoechea i m'ho faci molt bé. Toquem fusta, perquè no... Toquem fusta. Perquè no passi. Per anar avançant... Sí, sí. Perquè és que del Lamine Yamal, se'n pot dir... Ja n'anirem parlant. Te diem un programa sencer. I et diré més, menys mal que no va als Jocs Olímpics. Ah, no! Per sort. Això suposo que el Barça... Per sort. O el Xavi, o el que fos al seu moment... Perquè aquí és on... Ho van saber... És on s'hagués posat la pota, eh? Sí, sí. Exacte. Que només passat una altra vegada com el Pedri. Això sí, deies, això està fet molt bé. Deies, Josep, que a l'altre costat hi ha un altre xaval, perquè és una mica més gran, però no deixa de ser un xaval també, que és el Nico, que juga a l'Atlètic, i que hi ha diners per fitxar-lo. Bueno, això és el que diu el senyor Laporta. Jo ja saps tu el que penso d'aquest aspecte i de Laporta. No vull tornar a ser tan repetitiu perquè al final la gent m'agafarà mania, sobretot els laportistes. Jo no m'ho crec, sincerament. Primer que tot, encara avui dia d'avui, encara no estem ni a l'1x1, de moment. Diuen que sí, que tindran un munt de coses, que tindran un munt de palanques, bueno, un munt de palanques tampoc, però bueno, el de Nike, ara es parla del catering del club,
del Barça, que encara no s'ha inaugurat ni el camp, ja mos vendrem el càtering, del Líbero, que si Amèrica havia de sortir a la Nasdaq, que és la bolsa, no ha sortit. A veure, jo no crec que hi hagi diners. Diuen que hi haurà beneficis als comptes. De moment encara no els han presentat. Ja veurem com els presenten, però això saps molt bé. Jo, com a comptable... Més que jo, llavors. Sí, no m'ho crec, perquè els números se'ls pot pedir el que vulgui. Sí que el Tebas parla de que sí, de que sí, de que hi haurà 1x1. El Tebas també l'interessa. Aquesta és la veritat, perquè tindre una bona lliga espanyola l'interessa, sí. Per tant, l'interessa. Però, bueno, tot i havent l'1x1, hi ha d'haver diners. I això vol dir que l'1x1 s'ha de vendre. A qui mos venem? I ho parlem? Araujos, De Jong, i evidentment, jo fitxaria el Mico. Però hem de saber com vol jugar. Però, Josep, i ho parlàvem la setmana passada amb l'Esparza. Ha de ser la prioritat número 1 fitxar un extrem esquerre? És que abans ho he dit i ja ho tornaré a repetir, ho vam repetir aquest dia amb l'Esparza. Depèn de com vulgui jugar el Flick. Perquè ara la selecció espanyola és de les poques seleccions que juguen amb dos extrems de tota la vida. Sí. Oberts, que facin una diagonal, que arribin fins a la línia de fons, que sigui el que sigui. Però no ho sé si el Barça jugarà així. És que no ho sabem. Que no l'hem escoltat. No està presentat. Ell sembla que el Bayern jugava així, però també jugava amb un Kimmich a mig del camp. Mm-hmm. I també jugava amb un lateral esquerre, que era el Davis. En Alfonso Davis. Sí, que baixava molt. Mm-hmm. També el tenim al Barça, que és un Balde. Si es recupera bé. Recupera. O un Ballbé i un altre que també està al Procat, és molt jove. No sabem com jugarà. Jo... Ja et vaig dir el primer dia quan estava vestit de director esportiu, que el primer prioritari era un bon mig del camp, era un jugador, un bon pivot, però falta saber com juga, que és que ara estem mirant la selecció espanyola. Hem de mirar el Barça. D'acord. La Barça no és la selecció espanyola. Abans t'ho he dit. La Barça té un bon mig del camp. La selecció espanyola té un gran mig del camp. Uh-huh. Un gran mig del camp. Té un Rodri. La Barça no té un Rodri. El Barça no té un Rodri. No té un Fabián. El Fabián potser encara, però el Rodri crec no té. Crec que la figura del Rodri és la figura que manté aquesta selecció. Exacte. Vull dir, per tant, no ho sé, jo tinc els meus dubtes. Jo, evidentment, fitxaria els dos. Uh-huh. Si es pot. Inclús els tres, perquè ara parlen de l'Olmo, també. Però, bueno, clar, això jo crec que no hi ha tants diners per tant. Jo crec que aquest dia ho vaig dir i ho torno a repetir. Si volem jugar amb extrems, si el Hansi Flick vol jugar amb dos extrems, s'ha de fitxar el Nico Williams, perquè el Barça no té un extrem esquerre nat. No el té. Ni a Torres, ni de Falcaos, ni Joaos, ni res de res. Però si no vol jugar amb dos extrems, ha de fitxar un mig centre. President, anem enfilant, perquè com que sé que ets un home de tradicions i ben educat, voldràs acomiadar-te com Déu mane de la temporada. Ja fa setmanes que va passar, però se'ns va quedar una miqueta al tinter. Hem anat fent com... Ho direm. Hi ha alguna cosa del que va passar amb Víctor Font com a protagonista que diguis, venga, va, es va parlar d'això, em va convèncer més, em va convèncer més, sí. Perquè sé que hi va haver com una entrevista, col·loqui, sí. Trobada... Hi ha una entrevista, col·loqui... Fa un parell de setmanes, ja. Sí, fa un parell de setmanes, tard, però... o dues o tres setmanes, que cada any n'hi va fer una abans, ja. Però aquesta la fa cada any, quan acaba la temporada, i va fer un repàs de tot el Barça d'aquest any. Evidentment, estic d'acord molt amb tot el que va dir. El que no estic d'acord massa, perquè no es va posar massa amb la part social, després ho ha rectificat amb unes altres declaracions, en la part social i en la part dels socis i en la part de les penyes, ho ha arreglat. Però va dir una frase que em va quedar gravada, que es diu, va dir, que la porta no és la solució del Barça. Avui per avui la porta és el problema del Barça. Aquestes paraules va dir i jo estic completament d'acord. El Barça, en la porta, s'ha saltat totes les normes agudes i per a bé.
ell també va dir una de les coses, i ara vull tirar endavant perquè si t'ho he dit el que va dir, que no teníem diners, tot això ho ha dit, que això ho ha dit un munt de vegades, que no es creu tot això de que de la bona gestió, la gestió està fatal, s'han marxat un munt de gent, un munt de directius, no s'ha substituït en cap, ha posat amics, amiguets i tot el que puguis haver. La comissió esportiva està manada pel seu cunyat, que no és ni directiu, i està a l'ordre, de moment, dels amics i representants del DECO. Això és la meva opinió personal. Però he de dir que va dir una cosa, és que jo, diu, l'any que ve no vull tornar a vindre al 25 a fer aquesta mateixa compareixença, vulguin dir, a veure si la porta ja no és. La porta, si no es fa mot d'una moció de censura, acabarà el mandat. Que m'ho expliqui, perquè no hi ha cap manera de treure la porta. La porta no marxarà. Ho vaig dir aquest dia, em sembla, i ho torno a repetir avui. L'any que ve són 125 anys al Barça, la porta hi voldrà ser, és la inauguració de les obres de l'estadi, la porta hi voldrà ser, i si no hi ha un vot de censura, res de res. També t'he de dir, si em deixes 2 segons... Ràpidament. Ràpidament. Ahir, el dilluns, se va presentar un nou... Com un espai... Una plataforma, sí, que es diu... Som un clam. Vale. Que és està dirigida pel... Bueno, està posada pel primer cap, el net del Montal, Joan Camproví Montal, amb jugadors, exjugadors del Barça, exdirectius, unes 500 persones amb el vidre. Déu-n'hi-do. I avui, dia 11, se'n presenta un altre. Suma Barça. En el qual hi ha, entre altres, són Maldonado, gent, exjugadors, exdirectius. Ara, hi ha un moviment. Hi ha un moviment i el Barça es mou. Ja està bé. A veure com acaba. Tenim tot l'estiu. O sigui, aquest any tindríem estiu... Tindríem temes, no? Tindríem temes tot l'estiu, eh? O sigui, jo proposo continuar el programa. Al setembre ja haurem de fer una recopilació de tot el que ha passat. President, un minutet per dir adeu perquè s'ha tancat les 7 de la tarda i jo me n'he d'anar. Bueno, jo ara m'estic en la part trista. Sí, m'he d'acomiadar de tot. Primer que tot, te vull donar les gràcies a tu per, com a director del programa, de deixar dir sempre el que jo més o menys vull dir, sense posar cap cort, ara em surt la paraula en català. Sí, no tallo les ales. Exacte, no em tallo les ales, me deixes dir el que vulgui, evidentment sense insultar ningú ni res. Sé que sóc molt crític amb la porta, tu no m'ho deixes, per tant, és una opinió particular, en la qual sempre ho faig amb la màxima prudència i respecte. Prudència i respecte, perquè al fin i al cap és el president del Barça, i en el qual, com a soci penyista i president de penya, m'hi dec. Però bueno, dit això, m'he acomiado, te dono les gràcies, desitjo a tots els oients, millor dit, primer que tot, a tots els companys de la família de 1 a 1, que tinguin unes bones vacances, tots, sense excepció, a tots. I després, a tots els oients que han tingut la paciència d'aguantar amb els 20, 25, 15... De cada dia me'n dones més, cosa que t'ho agraeixo. Es va alternant, depenent, eh? Sí, bueno, però t'ho agraeixo perquè de cada vegada en tinc més. Donar-los gràcies a ells per escoltar-nos. Sé que jo també l'envio i per escoltar-nos, i espero que l'any que ve, la pròxima temporada, no l'any que ve, sinó al setembre, mos tornin, si me renoveu, a escoltar i a gaudir, perquè aquí jo gaudeixo d'estar aquí. Estic molt, molt, molt content i ara trist. I també he de dir, i deixem-ho dir, si aquest estiu, per alguna raó, el teu company, el que hagi d'aquí, necessiteu, sortís alguna notícia que valgués la pena, com per exemple el vot de censura, que no crec que sigui. Tenim el telèfon de Josep Bigatà, no? I menys a l'estiu, teniu el meu telèfon, que vindré ben a gust a comentar-ho. President, moltes gràcies a tots. I a tu, en especial. Gràcies a tu. Fins al setembre. Bon estiu. Adéu-siau. Bon estiu a tothom. El temps afegit.
de 6 a 7 de la tarda a UAU Lleida Ràdio amb Sergi Guiu.